Bé, avui us parlarem del romaní, una planta molt existent en el nostre poble i que és molt apreciada per tothom. L'ubicació del romaní a la península Ibèrica està distribuït d'una forma general i solament escasseja en alguns punts del nord i nord-oest, des de Galícia fins al País Basc. En la part oriental de la península té una distribució general molt comú a Catalunya, però rara vers els Pirineus. El podem trobar des del nivell del mar fins a 3.500 metres d'altitud. És molt comú a l'ambient dels ametllers. Com que és una espècie termòfila, no resisteix molt bé les gelades. És molt fàcil de localitzar a les muntanyes, tant humides com seques. Característiques. El romaní és un arbust perenne i aromàtic d'1 metre d'altura normalment, encara que pot arribar als 2 metres d'altitud, i té una arrel amb un eix principal amb tiges molt ramificades i llenyoses. Les fulles són amb una forma de llança, tenen un color verd brillant en l'anvers i blanc tempestuós en el revers. Són petites com a molt 3 centímetres de longitud, situades damunt de la tija de manera oposada. Les flors són petites, agrupades de 3 a 15 centímetres aproximadament. De 3 a 5 centímetres. Floreix a finals de primavera fins a principis d'estiu, encara que pot estar florit tot l'any. Té uns fruits petits, secs i d'una sola llavor, que apareixen al fons del calze. Bé, parlem de les utilitats. En el món gastronòmic s'utilitza tot sovint a la cuina tradicional mediterrània, condimentant una gran varietat d'aliments. La seva fragància és forta i intensa. Cal, doncs, dosificar-ne quantitat i emprar-lo amb molta moderació, evitant així que el seu sabor sigui dominant en el plat en qüestió. Les fulles del romaní, tant fresques com seques, es fan servir com espècies per aromatitzar les carns i les aus. És especialment apreciada com a condiment de la carn de bé. Una branqueta de romaní fresc aromatitza olis i vinagres, donant un toc diferent i agradable que combina bé amb alguns plats i amanides. El nèctar de les seves flors és excel·lent. El període de florida és molt llarg i atreu a moltes abelles. Al Baix Maestrat i al Montsià és molt apreciada la mel del romaní. Té la fama de ser la millor qualitat i que pot ser considerada, si la proporció del seu pol·len és suficient, mel monofloral. I finalment, se n'utilitzen les fulles fresques o seques recollides durant o després de la floració del romaní per les seves innumerables virtuts farmacològiques. Arribem a la conclusió. A causa de la seva fragància, és utilitzat en perfumeria. En Carl Linné fou un botànic científic i metge suec i va dir: creix a la península Ibèrica amb tanta abundància que els navegants, abans d'avistar terra, reben la seva olor. Bé, no deixeu d'escoltar i veure, estimem els arbres en aquest canal. I sobretot, cuidem-los de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut!